capitana sap per mi? Paguen ordre, capità! Molt bé! Doncs 100 soldats afusellats! Dues escoles bombardejades! Bomba! Bomba! I un museu destrossat! La passatgera Elisendo, no una senyoreta que era per aquí esperant no sé què. Un avió, probablement. Elisendo, aquesta passatgera potser és la nostra. Quan arribem a la fàbrica podeu deixar les vostres coses a l'habitació de dalt. Haureu de viure allà totes plegades perquè no tenim més lloc. Bé! Què vols, pintada? Bé! Què dius? Que na Negreta ha fugit del ramat i ha entrat dins la cova fosca? Ets immigrant com jo? Jo som na Fàtima Moralenca. Tinc 6 estrelles Michelin, una per cada mà. Tens gana? Jo estic fent un pare. Vaig a enfornar-lo i te'n donaré un trosset. Benvinguda, Anna, benvinguda, Anna. Som en Napoleó i en Frederic. No estiguis espantada, riu amb moltes ganes. Aquí només volem fer-te molt feliç. I del Brasil a Europa canvien moltes coses.